Recorda agafar una pilota de tennis que ens servirà per la part final de la sessió poder estirar la fàscia plantar del peu. Vinga, deixem al costat i comencem. Rotem cervicals. Espatlles. Maluc. A un costat i a l'altre. Relaxem braços. Cames. Desbloquegem totes les articulacions. Deixa't anar, deixa't anar, deixa't anar. Agafes aire pel nas. El buides per la boca. Agafes aire pel nas. El buides per la boca. Una vegada més, agafes aire. El buides. Recuperes la posició. Separem els peus a l'amplada del maluc. Posem les mans darrere el clatell i apropem la barbeta al pit. Col·loquem una mà per sobre l'orella contrària i l'orella del mateix costat l'apropem a l'espatlla. I portem la mà més enrere i ara la nostra mirada va cap al terra. Tornem al centre i anem a l'altre costat. Orella a l'espatlla. Cap al terra. Tornem al centre. Ens agafem les mans i fem tensió cap endavant. Separa les escàpules i no deixis que les espatlles caiguin cap endavant, activa l'abdomen, esquena recta. Fas tensió amb els braços. Anem a dalt, tensió cap amunt, activa l'abdomen, no arquegis l'esquena. Cos a un costat. I creua la cama contrària per darrere. Inclina. Tornem al centre. Cames paral·leles i inclinem cap a l'altre costat, el tronc. Creues la cama contrària per darrere i inclina.
centre, cames paral·leles, relaxa braços, dits polzes, cap avall, braços enrere. T'agafes les mans, obre el pectoral. Recuperes la posició. Ja estirem. Flexors. Extensors. Deltoides. Anem al tríceps, flexiona colze, i tiba el cap enrere, sense arquejar el tronc, activa l'abdomen. L'altre braç igual. Quàdriceps. No tiris el cos endavant per augmentar l'estirament. Tira el maluc endavant. El cos vertical. Canviem de cama. Cama enrere. Endavant. Peus paral·lels i col·loquem les mans a la part interna dels genolls i amaguem el cap entre les cames. Baixem amb les mans, resseguim la
les cames fins a la punta dels peus. Ens asseiem. Juntem les plantes dels peus i amb els colzes tirem genolls cap avall i mantenim l'esquena recta. Una de les dues cames la flexiones cap enfora. Tornem a ajuntar les plantes dels peus. Esquena recta i l'altra cama cap enfora. Juntem les plantes dels peus i seguirem amb la mateixa seqüència, estirats al terra, panxa amunt. Junta plantes dels peus, apropa els talons al cul, esquena al terra. I amb els colzes, tira els genolls cap enfora, obre, obre. Dos peus al terra i deixes caure les cames a un costat. L'esquena en contacte amb el terra, les cames a l'altre costat, l'esquena en contacte amb el terra, paral·leles, apropa els genolls al pit, extén una cama, tens en extensió, es flexiona peu al terra i la cama que teníem flexionada, el peu es col·loca damunt de la cama contrària i passem una mà per l'exterior i una altra entre les dues cames i apropem aquest genoll al pit. Canviem de cama, genoll al pit, i la cama contrària s'extén. La cama en extensió es flexiona, peu a terra, i la cama que teníem flexionada, col·loquem el peu
damunt de la cama contrària i passem una mà entre les dues cames i l'altra per l'exterior i apropem el genoll al pit. Relaxes, peus a terra, cames paral·leles. Ens donem la volta. Anys a terra i aixequem la part superior del tronc. Flexiona genolls 90 graus i avancem una cama endavant. Tira el cos endavant i el mantens vertical. La cama del davant s'extén punta del peu. La cama en extensió s'obre cap al lateral. Cames paral·leles, genolls flexionats i avancem l'altra cama endavant. El tronc totalment vertical, ens desplacem cap endavant. Extens. Obres. Cames paral·leles, genolls flexionats 90 graus, les mans sota les espatlles amb extensió de colze, agafes aire pel nas, el buides per la boca i arqueges l'esquena cap amunt. Inspires i esquena cap avall, aixeca el cap. Buides l'aire per la boca i diva cap amunt l'esquena. Inspira. Buides l'aire. Cul als talons, camina amb les mans endavant,
passes un braç per sota de l'altre i camina amb els dits allunyat. Recuperes la posició, fem el mateix amb l'altre braç cap a l'altre costat. Mans paral·leles, aixeca els genolls, extén les cames i camines amb els peus endavant sense flexionar els genolls. Has de notar estirament a la part posterior. Ressegueix les cames amb les mans, resseguint tot el cos. Agafem la pilota de tennis, la posem sota la planta, just sota del pont, i la pressiones. Pressionem la pilota. Fem un automassatge a la pilota. Va passant per tota la planta, des de la punta fins al taló, sempre mantenint una petita pressió damunt la pilota. Ressegueix tota la planta, de darrere a davant, de davant a darrere, pels laterals. Canviem de peu. Trepitja la pilota amb la planta. La pilota just sota el pont. Resseguim tota la planta. Fem anar la pilota de la punta fins al taló, del taló a la punta, sempre mantent pressionada la pilota. Busques també la part interna del peu i la part externa. Deixem la pilota, rotem cervicals, un costat i a l'altre. Espatlles enrere. Rotem el baló. Relaxa braços, relaxa cames, desbloquegem totes les articulacions, deixa't anar, inspira, agafes aire pel nas, el buides tot per la boca, agafa el màxim d'aire que puguis pel nas, buides per la boca, una vegada més agafes aire, t'atures, l'aguantes i el treus de cop. Ja ho tenim.